la banqueta, on un partit que xiularan la parella formada per Oriol Escobar i Joan Nicolau. I serà molt complicat. Compte que ha marxat Di Benedetto en l'1 contra 1 i acaba robant la bola Eric Vargas amb Gerard Teixidor, encara bona tant Teixidor, remata el gol, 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 gol de Marc Palazón, de 9 segons, assistència de Gerard Teixidor, que aquest és el detall en què habilita el seu company. Està clar que si t'hi has fixat abans en el partit, en el pavelló que tenen aquí al costat, estava ple de taules, perquè, repeteixo, hi ha un acte. Compte el gol, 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 gol d'Àlex Rodríguez, que passava pel segon. Vale, aquí el veiem cobrint la pilota, l'Arnau no el segueix per darrere i li fa una feina molt diferent a la de, per exemple, el Carlo, que és un jugador que compte, mira, doncs mira, per parlar, per parlar, acaba de marcar el segon Roberto Di Benedetto amb una acció de talent. 1-2, ara veurem, ha marcat Roberto Di Benedetto. Abans ho haguessis dit, Joan. Sí. Vale, i en aquest cas hi ha el César Carballeira, aquí a zona 0, aquí, per obrir molt la pista. I això, o tenia el Jordi, mira, el Marc Grau. Doncs acaba de marcar el tercer Marc Grau amb una bola. O entrada o llançament. I a dintre, un, en aquest cas, el Marc. I el Marc, que ha sigut el més llegent aquí, se n'ha aprofitat. I el Juan Copa, que li està dient al César, àbrete, aquí, altra vegada. Ben oberts. Amb aquesta diagonal, Marc Grau, davant de Canal, jugant amb el Druer, 12 segons de possessió. Estava i compta el gol, gol, gol. Quina rematada. Està demostrant una contundència impressionant, pràcticament. Cada vegada que ha llançat... Estava Torres a la banqueta ja del Liceo. Si el veiem amb un espadadrap o alguna... Ha pogut recuperar mitja pista el Voltregà. Pol Moles, amb Palazón. Arriba pel darrere. Gol, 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 gol. Gol de Aleix Moles. En Tripòlit. Gran recuperació de la pilota. I després, pràcticament, ha tocat la pilota. Tota... El jugador català hi va, Druer, davant de Miquel Estrada, encara Druer, gol! I no falla. És que és gairebé infal·lible. Veiem aquí com fa un ganxo primer, se'n va, ja el té sentat, i aquí agafa i li clava a dalt. Efectivitat en les faltes directes. Hi va Gerard Teixidor. La seva rematada desvia. Se li ha anat una miqueta. Carles Grau. L'ha tapat molt bé el Carles i després no s'ha sabut què fer en aquest cas el Gerard i la pilota se li ha escapat. Sí que donarà ales i sobretot ànims i la gent també s'animarà i començarà a animar una miqueta en aquest Voltregà. Compte el gol, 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 gol! Gol d'Arnau Canal. Canal no vol que s'adormi del tot, el desperta una mica amb aquesta canonada. Es prepara a Druer, que ja ha fet el 2-5 des d'aquesta posició. Hi va el jugador català, encara Druer, ha posat l'estic agressiu, Estrada. Aquí ho veurem. Sí, sí, l'ha agafat, li ha pogut intentar aixecar i picar, però el Miquel ha sortit molt bé, ha sortit pràcticament amb genoll, mitja pantalla. Picava, encara bola pel seu equip, Gerard Teixidor, ho prova ara Marc Palazón, desvia Carles Grau. Arribarem ja al final, final. Final del partit a l'Oliveres de la Riba. En victòria pel Liceo per 3-5.